Tu fas el xafarder. Sisplau, aquí nosaltres fem el programa allà a l'ordinador. La peça és allò? Sí, Tanta màquina per això? bueno, depèn, clar. Tant hem fet aquesta com hem fet aquestes. Tanta màquina... Això està fet aquí. Sí, Em sorprèn la immensität de la màquina per fer un detall tan, com tan precís, tan petitet. Bueno, clar, aquí treballem, a les nostres peces, tenen unes toleràncies molt petites. Vull dir, clar, això, pel món de la gastronomia, depèn de què no cal, però segons quin tipus de maquinària ha de ser molt, molt precís. Sí, sí. Què és la cosa com més complexa o més precisa que has fet aquí ben tu? Has fet una peça perquè van amb un coet per anar a la Lluna. Rotllo, ja ho sé. No, coet no, però hem treballat amb motors de drons, peces que van dins del motor. D'un cotxe o d'una moto, sí que ha de ser tot superajustat. Perfecte. T'estàvem xerrant i m'ha acabat la peça. És que això, seguretat, les ulleres, Obre, sisplau. Com la veus? La veus bé? Jo la veig de conya. Bufa-la una mica, que no hi hagi... No, Arnau! Amb això, Vale? Pues Espera, aquí hi ha com un filferro, Ja el traurem, no passa res. I la puc tocar o no? Sí. Vale. Epa! Ja la tens. Aquí et deus tallar cada 2x3. És fàcil. És bastant fàcil. Ja està, peça acabada. Això anirà amb un vaixell que se'n... No, més broma. Anem a veure la part gastronòmica o què? Va, som-hi.